Satisfacció al territori per l'arribada d'una planta de components de bateries a Mont-roig del Camp. S'estima que generarà uns 500 llocs de treball. L'entorn econòmic i sindical aplaudeix l'aposta de la companyia sud-coreana i es pensa que tindrà efectes positius per la resta del sector industrial. Molt contents. Estem reforçant en aquest territori l'estabilitat econòmica. Pel que sembla, si serà un lloc de treball de valor afegit i de qualitat. Entenem que és una notícia positiva. L'Ajuntament de Tarragona podria licitar un nou contracte de neteja aquest mateix estiu. L'actual acaba d'aquí un any. Es dividirà en 5 lots diferents per millorar la neteja i la recollida de brossa a la ciutat i també reduir-ne el cost. Ara mateix costa uns 20 milions d'euros l'any. Acaben les obres per arreglar els desperfectes que va provocar la riuada del 2019 a l'Espluga de Francolí. La consellera de la Presidència visitava aquest divendres la zona i també feia parada a Montblanc, en una de les zones més afectades, com és la del Pont Vell. I l'Agència Catalana de l'Aigua no canviarà d'ubicació l'estació de bombeig d'aigües residuals que està construint davant l'edifici Golden Pineda a Salou. L'Ajuntament ho havia demanat per les protestes dels veïns que no volen l'equipament per les olors i el soroll que pugui generar. Són els titulars més destacats de l'actualitat d'aquesta setmana. Comencem el resum del Notícies 12. Benvinguts, benvingudes. Anunci històric per al territori. Una empresa sud-coreana implantarà a Mont-roig del Camp la seva primera fàbrica a Europa. Es tracta d'una planta de components de bateries elèctriques que podria entrar en funcionament a partir del 2024. La companyia asiàtica invertirà 600 milions d'euros i preveu donar feina a mig miler de persones. La ubiquem sobre el mapa, se situarà aquí en un punt del Baix Camp molt ben comunicat, a tocar de l'autopista AP7 i de l'autovia A7 i molt a prop també del corredor mediterrani. Disposarà de 30 hectàrees de terreny de propietat municipal que actualment són superfície forestal i agrícola. L'anunci el donava a conèixer aquesta setmana el govern català des de Seül, després de reunir-se amb els directius de l'empresa i juntament també amb una delegació de l'Ajuntament de Mont-roig. El consistori haurà de desenvolupar ara urbanísticament la zona, però d'entrada ha rebut la inversió amb els braços oberts. La futura planta de Mont-roig serà la primera inversió de l'empresa sud-coreana a Europa. Ilgin Materials és fabricant de components de bateries i preveu produir al Camp de Tarragona les seves làmines de coure a partir del 2024. És un element bàsic per a les bateries de liti, és més fi que un cabell humà i és clau per a fabricants automobilístics o tecnològics com Volkswagen, LG o Samsung. Des del Baix Camp, la companyia asiàtica preveu abastir els seus clients europeus. De fet, el govern català assegura que l'emplaçament i les bones connexions amb el continent i el nord d'Àfrica han estat un motiu de pes per atreure la inversió de l'empresa. L'altra condició és el clima, perquè les temperatures de casa nostra són idònies, diuen, per produir aquest material. El Departament d'Empresa destaca que l'arribada d'Ilgin suposa la inversió més important dels darrers 20 anys d'una companyia sense presència prèvia al país. Just després de la reunió amb els directius, també des de Seül, l'Ajuntament de Mont-roig ha aplaudit la notícia per l'oportunitat econòmica que brinda al municipi i a l'entorn. Estem molt contents d'aquesta inversió, una gran oportunitat per Mont-roig i, evidentment, també doncs, una bona oportunitat i una bona inversió pel país. No? Quan es fan les coses bé i es fan en col·laboració les diferents administracions i es veu doncs, serietat, amb serietat que es mereix una inversió d'aquestes característiques, doncs, bueno, després tenim els resultats. I des de l'entorn econòmic del Camp de Tarragona també assenyalen l'efecte multiplicador que pot generar la construcció d'aquesta fàbrica. Estem reforçant en aquest territori l'estabilitat econòmica. Depenem, i concretament Mont-roig, que té un 90% de la seva economia del turisme, doncs en aquests moments tindrà un impuls important també en la indústria. A més, una indústria neta, una indústria que treballa cap a la sostenibilitat i cap a la nova paradigma que volem tots per un medi ambient doncs, molt més bo i molt més adequat.
La previsió d'Ilgin és ocupar una superfície de 30 hectàrees, entre la fàbrica, les àrees de magatzem i un edifici tècnic. El conseller Roger Torrent ha explicat que la planta podria estar operativa a partir del 2024. Les obres començarien en un termini de 14 mesos. I des de l'entorn sindical es beneeix l'arribada de la fàbrica a Mont-roig del Camp. UGT i Comissions Obreres veuen en l'aposta d'Eugin una oportunitat per diversificar l'economia del territori i sobretot perquè la indústria s'adapti als nous temps. Pel que sembla, sí, serà un lloc de treball de valor afegit i de qualitat, com el qual vol dir que molta contractació d'aquesta, que necessitarà d'uns coneixements i sobretot necessitarà d'uns nivells de formació bastant potents, doncs se quedaran aquí al territori i no marxaran de la demarcació. Estem en un procés primordial, important, ara mateix és un punt d'inflexió per al tema de la indústria. És una oportunitat que tenim dels fons europeus per desenvolupar la indústria, però si no ho fem bé, correm un perill. Parlem ara del sector químic, concretament de les empreses Dow i Cuoxe, que reconeixen que continuaran emetent més CO2 del que tenen permès mentre no es produeixin canvis estructurals en la tecnologia. Les dues companyies, que estan entre el llistat de les 15 més contaminants de Catalunya, van passar dimecres pel Parlament per donar comptes i presentar els seus plans de futur per reduir la petjada de carboni. Dow i Cuoxe encapçalen el rànquing d'empreses més contaminants en CO2 al país. Dels 44 milions de tones emeses cada any a Catalunya, un milió surt de les plantes de Dow al complex de Tarragona. La quantitat d'emissions d'Cuoxe és menor, ronda les 120.000 tones, però supera en més d'un 200% els drets d'emissions gratuïts. És a dir, han de pagar sancions perquè superen els límits, una situació que normalment també es dona a altres companyies com Dow, excepte l'any passat. Els dirigents de les dues empreses van entomar el mea culpa al Parlament, però gràcies, reconeixen que els pròxims anys seguiran encara per sobre del permès. És un tema tecnològic. Quan vostès diuen que estan incomplint els drets als quals tenen, estan autoritzats, és cert, estem incomplint. Però és que des del punt de vista tecnològic, avui per avui, se'ns fa molt difícil poder complir. I degut a que no podem complir, ho estem pagant. Nosaltres estem compromesos amb descarbonitzar una tecnologia que és difícilment descarbonitzable si no fas canvis estructurals, com és fer servir l'hidrogen, per exemple, o electrificar. Tots dos complexos, perquè doncs, l'hidrogen verd tardarem a tenir-lo, l'hidrogen verd. El responsable de Dow va dibuixar tres estadis fins a arribar pràcticament a les zero emissions de CO2. El full de ruta de la multinacional busca tecnologies pont per ser, primer, més eficients i, més endavant, capturar el CO2 i que no vagi a l'atmosfera. L'hidrogen també anirà guanyant protagonisme. Primer serà circular, amb menys carboni, com a resultat d'altres processos, però no es podrà parlar encara d'hidrogen verd i 100% renovable. Aquest escenari, perquè sigui viable a la indústria petroquímica, no es projecte fins d'aquí dues dècades. Una infraestructura per generar hidrogen verd en quantitats importants, distribuir-lo, emmagatzemar-lo, perquè ho necessitarem tot el dia, tot l'any, i també infraestructura elèctrica. Vull dir, avui no tenim, o sigui, un cracker, convertir-lo elèctric necessites més de 500 megawatts. No fer-lo amb renovables és un repte majúscul. Davant de la Comissió d'Acció Climàtica del Parlament, el representant d'Icoxe també remarcava el rebuig a un impost sobre les emissions de CO2 si no s'harmonitza a nivell global. Si només s'apliqui a Catalunya, adverteix que les empreses locals perdran competitivitat i llavors perillaran els llocs de treball. L'Ajuntament de Tarragona treballa ja per tenir un nou contracte de neteja i de recollida de la brossa. L'actual acaba d'aquí menys d'un any i l'Ajuntament el traurà a licitació en 5 lots diferents i no amb un contracte únic com fins ara. Es busca d'aquesta manera millorar el servei de neteja i també reduir-ne el cost. Actualment costa cada any uns 20 milions d'euros. L'actual contracte de la brossa de Tarragona expira a l'abril de l'any vinent i ja fa temps que es treballa per a la confecció de la principal concessió del consistori. Aquest divendres s'ha donat el pas previ a la licitació del contracte amb l'aprovació al plenari de l'estructura de costos dels tres principals lots amb què comptarà. Es tracta de les àrees de recollida de residus i neteja viària, servei de neteja de platges i terrenys municipals i del servei de deixalleria municipal.
I és que aquesta és una de les principals novetats del nou contracte, que es dividirà en 5 lots, el que ara és concessionat a una única empresa. Els dos primers, però, sí que podran ser adjudicats a un mateix concessionari, mentre que la intenció del consistori és que el tercer, el de la deixalleria, pugui ser adjudicat a alguna empresa de l'àmbit de la inserció laboral. Amb tot plegat, s'espera poder guanyar amb eficiència i amb reducció de costos respecte a l'actual concessió. Amb tot el sistema que estem fent i novetats que hi haurà, i amb tot plegat, al final, el cost final serà en volum, serà menys. L'altra qüestió serà després com apliquem o com fem servir el tema de la taxa, que serà un altre tema i una altra novetat que properament treballarem. Ara l'estructura de costos aprovada aquest divendres haurà de ser validada per la Generalitat abans de procedir a la licitació del nou contracte. Ha comptat amb les abstencions del PSC, Ciutadans i el Partit Popular, uns socialistes que han defensat el contracte actual, que ha estat durament criticat per grups com el de la CUP. I el ple de l'Ajuntament de Tarragona se centrava aquest divendres en el model turístic de la ciutat. El govern ha tirat endavant un modificatiu de crèdit per desviar més de 300.000 euros del patronat de turisme a funcionament del consistori, fet molt criticat per una oposició que s'hi ha oposat en bloc. Diuen que no s'està fent prou per potenciar un sector clau per la ciutat. El pressupost prorrogat de l'Ajuntament de Tarragona ha convertit els modificatius de crèdit en uns habituals de les sessions plenàries a la ciutat, així com element de tensió entre govern i oposició. Aquest divendres se n'ha aprovat el 33è, que ha destinat 250.000 euros a diferents partides d'àrees com serveis socials o cultura, entre d'altres. La discrepància política ha arribat perquè 130.000 euros sorgeixen de la baixa aprovada també avui de 341.000 euros del romanent del patronat de turisme de l'any passat. Des de l'oposició, que ha votat en bloc en contra d'aquesta sortida de diners del patronat, critiquen durament que en un moment en què diuen que cal reactivar el sector turístic, aquests diners es destinin a altres qüestions. Després d'una pandèmia tan dura, en què ja hem parlat moltes vegades d'aquests temes, el sector realment el que necessita és una empenta definitiva i real. I aquest modificatiu de crèdit ens demostra que realment aquesta aposta no existeix. No? Des del govern defensen que aquest romanent sorgeix d'activitats no dutes a terme l'any passat a causa de la pandèmia i que ara mateix no són necessaris en promoció de la ciutat enmig d'un moment en què el turisme s'està recuperant. Aquests diners, que ara mateix no són estrictament essencials per fer aquesta promoció, que ja hem fet abastament, que donen resultats i que seguim treballant, és necessària també per altres coses. Un ple en què també s'han debatut dues mocions de caire sobiranista, amb resultats ben diferents. Per una banda, s'ha aprovat una presentada per tot el govern per denunciar l'espionatge a personalitats independentistes. D'una altra, s'ha tombat clarament una de la CUP reclamant la defensa del model d'immersió lingüística, deixant de banda les darreres sentències judicials. Esquerra hi ha votat en contra i Junts per Tarragona s'hi ha abstingut, argumentant que, tot i estar d'acord en el fons de la moció, aposten per un diàleg entre grups que doni resposta a la sentència. I també han variat els números a l'Ajuntament de Torredembarra, modificant el pressupost amb més d'un milió d'euros que es dedicaran a inversions com la millora d'equipaments esportius. El ple ha donat el vistiplau amb l'aval de bona part de l'oposició. L'equip de govern de l'Ajuntament de Torredembarra amplia l'abast del pressupost d'enguany, incloent 1,2 milions d'euros més finançats, en bona part gairebé 900.000 euros, a través dels excedents de romanent, que d'aquesta forma es destinaran a inversió. És un moviment que des de l'òrbita de Ciutadans a l'oposició estilla de propagandístic de cara a les eleccions de l'any vinent. El govern recorda que quan es va aprovar el pressupost ja van advertir que aquest s'ampliaria quan es disposés del romanent. Que no hi ha falta de previsió, que simplement vam adequar a un romanent que veiem que seria bo i vam fer tres modificacions de crèdit aplicant aquest romanent perquè sabíem que seria i que el podríem fer servir. I no havíem de fer servir l'endeutament aquell que preveiem al començament. Però moltes d'aquestes partides ja estaven dotades. La modificació pressupostària va rebre l'aval de la major part de l'oposició i van votar a favor Junts i el PSC, que va aplaudir la iniciativa del govern de Rovira d'aprofitar romanent per finançar inversions. Miri, nosaltres sempre hem donat suport a aquest tipus de modificacions. Són necessàries, necessitats que té el poble. I la possibilitat de poder utilitzar aquest romanent és una de les millors eines de les que disposem per fer-ho. Al ple de pressupostos els hi vam dir: executin les nostres propostes i tornaran a comptar amb el nostre suport.
La modificació de crèdit preveu partides per invertir en millores als equipaments esportius. Preveuen l'adequació dels vestidors de la piscina vella amb 140.000 euros, millores a la pista d'atletisme amb 50.000 o renovar la gespa artificial del camp de futbol amb 50.000. També es preveu destinar 130.000 euros a equips i programes informàtics o reformar el menjador de l'escola Antina, entre altres. El plenari també va servir per aprovar la nova normativa que regula l'ús de patinets elèctrics i també una nova ordenança de sorolls a zones especialment sensibles definides al mapa acústic del municipi, també actualitzat. I el nou govern d'Altafulla ja s'ha repartit les competències. Qui farà què? A un govern que també estarà, com l'anterior, en minoria. El regidor no adscrit tindrà funcions, tot i que no les podrà assumir oficialment. L'equip de govern de Montse Castellarnau ja té totes les funcions repartides. L'alcaldessa assumirà les àrees de seguretat, serveis municipals, personal, festes i joventut. Pel que fa als regidors, el nou cartipà situa Maria Luisa Méndez Vigo, primera tinent d'alcaldia, i Francesc Ferrer, segon tinent d'alcalde. Els dos són els que tindran més responsabilitats. S'ha volgut recuperar una distribució similar a l'escollida per Alternativa Altafulla quan estava al capdavant de l'Ajuntament. Hem intentat respectar els que ja havíem estat regidors en anteriors mandats, doncs l'afinitat, diguéssim, de les nostres àrees, les que havíem portat, perquè ja tens una experiència adquirida al llarg dels anys. En aquest cas, amb el Héctor López Bofill, que és el que farà govern juntament amb nosaltres, ha sigut una miqueta de negociació. S'ha quedat una àrea que volia portar jo, que és cultura. A més de cultura, López Bofill agafarà les regidories d'ensenyament i esports. Méndez Vigo assumirà les d'urbanisme, habitatge, medi ambient, participació ciutadana i polítiques feministes. Francesc Ferrer, hisenda, salut, transparència i accés a la informació pública, comunicació, administració electrònica i protecció animal. Jaume Sánchez serà el tercer tinent d'alcalde, dirigirà comerç i turisme. Les carteres de benestar social, gent gran i salut recauran en el regidor Xavier Rofes, que si bé no podrà assumir-les directament i de manera institucional, per la seva condició de no adscrit, n'executarà les principals funcions. Ell anirà, farà les negociacions, tindrà les reunions, mirarà les instàncies i farà tota la gestió, diguéssim, d'un regidor, però no té signatura, evidentment no pot decidir res oficialment per escrit, llavors... Per això la titulació d'aquestes regidories específiques les tindrà el Francesc Ferrer. Finalment, Natàlia Sanz, d'Ara Altafulla, es mantindrà a l'oposició tot i haver donat suport a la moció de censura. D'aquesta manera es tractarà d'un govern en minoria. L'Ajuntament descarta un ple extraordinari per donar compte del nou cartipàs, que s'oficialitzarà davant la resta de membres de la corporació en el ple del 30 de maig. La consellera de la Presidència de la Generalitat, Laura Vilagrà, feia parada aquest divendres a la Conca de Barberà, on es treballa per arreglar els desperfectes que va provocar la riuada al Francolí del 2019. A l'Espluga podem dir que els treballs ja estan acabats. A Montblanc, l'obra més important s'ha de fer a la zona del Pont Vell, mentre que ja s'està acabant la primera intervenció a la zona de la Rotonda de la Mercè. Dos anys i mig després de la riuada s'han donat per finalitzades les obres de restitució a l'Espluga de Francolí. Amb un pressupost total de 700.000 euros s'ha arranjat tota la zona més afectada. Els darrers treballs s'han concentrat al parc fluvial i les escales de l'antic safareig de la Font Baixa. La consellera de Presidència de la Generalitat de Catalunya ha visitat els treballs. Encara falten coses, és evident, però pensem que la restitució mínima sí que hi ha sigut. Sí que impulsarem la redacció el que és un projecte per tot l'espai fluvial, per tot el que és el tram urbà del riu aquí a l'Espluga. L'entorn del riu s'ha restituït tenint en compte la catàstrofe del 2019. Com que es considera una zona inundable, alguns dels elements, com el parc infantil, els ponts de fusta del riu o el safareig, no s'han reconstruït. Hem pogut veure el resultat palpable de restituir en la mesura del possible i també fent-ho amb aquesta nova perspectiva d'un riu que algunes activitats segurament ja no s'hi podran realitzar tan properament i al contrari, que haurem de tenir un plantejament més de respecte i naturalitzant el riu, tot el riu. La consellera de la Presidència ha visitat també Montblanc, ha fet parada a la zona del Pont Vell on ha pogut conèixer les primeres obres que s'estan realitzant per arreglar els desperfectes de la riuada al Francolí. Una obra, la de la rotonda del Col·legi de la Mercè, que ja està pràcticament acabada.
L'Agència Catalana de l'Aigua no es farà enrere en la decisió d'ubicar l'estació de bombeig d'aigües residuals davant mateix de l'edifici residencial Golden Pineda, a Salou. L'Ajuntament havia sol·licitat un canvi d'emplaçament per les protestes que havia aixecat el projecte entre els veïns. El consistori va impulsar un estudi que avalava la viabilitat de situar aquest equipament a l'altra banda del passeig, on no generaria tantes molèsties, dolors i soroll als veïns i hotels. L'ACA, però, ho ha desestimat per motius tècnics i també econòmics, també perquè suposaria un nou retard en les obres. Aquesta estació de bombeig ha de resoldre el sanejament de les aigües residuals de la zona de Cala Crancs i de la zona de Llevant del Cap Salou. I l'històric edifici de Cal Pobre, la part alta de Tarragona, s'ha desocupat i s'ha tapiat. Es resol, doncs, d'aquesta manera el futur d'una casa que ha estat ocupada durant gairebé 20 anys i que està declarada bé cultural d'interès local. Està situada al carrer dels Descalços i data del segle XVIII. Aquesta setmana els Mossos d'Esquadra l'han desallotjat i s'han tapiat portes i finestres. El 2016 un col·lectiu va negociar amb el propietari poder-hi realitzar activitats socials i culturals i l'edifici es va convertir en un centre social autogestionat. A canvi, els inquilins feien el manteniment de l'edifici. Després, però, la casa va passar a mans d'una immobiliària que va iniciar el procés per fer fora els ocupes i poder-la vendre. El darrer capítol s'escriu ara amb l'ordre del jutjat de tapiar el local per evitar més ocupacions. I encara a Tarragona, la ciutat mantindrà les graderies reconstruïdes de l'amfiteatre després de que l'estudi encarregat sobre el seu futur determini que no és necessari l'enderroc. En declaracions a Tarragona Ràdio, el regidor de Patrimoni, Armand Pinedo, s'ha mostrat confiat que en el termini d'un any aquesta graderia es pugui reobrir al públic. Les graderies reconstruïdes de l'amfiteatre no aniran a terra i es treballarà per a refer la seva estructura, afectada per una important fissura. Així ho ha anunciat en declaracions a Tarragona Ràdio el regidor de Patrimoni, Armand Pinedo. Pinedo ha fet públics els resultats de l'estudi encarregat pel consistori el passat mes de novembre per a conèixer l'abast exacte dels problemes estructurals que pateix la part de l'amfiteatre reconstruïda als anys 60 i 70. En el moment de conèixer aquestes deficiències, el consistori es va plantejar enderrocar-la, però segons aquests darrers estudis, es pot gairebé afirmar que es mantindrà. En un parell de mesos s'espera tenir el projecte per a cosir l'esquerda i posar-hi solució, uns treballs que s'allargaran entre 3 i 4 mesos i en una actuació global que podria acabar en un any. De moment, la imatge d'aquesta part del monument continuarà presidida per la bastida que li fa de suport, que té un cost de 30.000 euros anuals. El que ja està reobert és l'accés a la Torre dels Escipions, que recordem es va tancar fa un mes després que patís l'impacte d'un llamp que va provocar una important fissura al monument. Després de l'incident es va protegir la zona per preservar la seguretat dels visitants davant de possibles despreniments. Ara, des del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, s'està treballant en la formalització de l'encàrrec de l'arranjament del monument funerari declarat Patrimoni Mundial l'any 2000. I a Valls es recuperarà l'edifici del graner medieval de l'antic convent del Carme, un espai històric molt deteriorat que ara amenaça ruïna total. L'Ajuntament preveu reconvertir-lo en un futur en un centre d'interpretació dels torrents. Abans, però, s'ha de consolidar l'immoble per poder-hi treballar. El projecte està pressupostat en 54.000 euros. Aquesta serà la primera fase d'unes obres que el consistori vol engegar aquest mateix estiu. El graner és un edifici protegit com a bé cultural d'interès local amb una superfície construïda de 272 metres quadrats. Actualment només queda en peu la meitat de la coberta i dues de les quatre façanes. Obrim avui la crònica política amb un nom propi, el de Rubén Viñuales, que ja és l'alcaldable del PSC per Tarragona. L'exlíder de Ciutadans ha estat l'únic que ha presentat candidatura a les primàries socialistes i aquest divendres rebia l'aval de la militància. Rubén Viñuales ja és oficialment l'alcaldable del PSC per Tarragona després que la militància l'hagi ratificat en l'assemblea extraordinària d'aquest divendres com a successor de Josep Fèlix Ballesteros per optar a recuperar l'alcaldia de la ciutat. Una candidatura de Viñuales que no ha trobat oposició dins de la secció local socialista, més després de rebre el suport explícit de dues figures importants ara mateix dins del grup municipal del plenari, com Berni Álvarez i Sandra Ramos. Viñuales creu que es posa al capdavant d'un partit unit i amb un únic objectiu, guanyar les eleccions municipals. Nosaltres no ens passa
el que li passa a altres partits i veiem cada dia. Nosaltres som un partit que està molt unit, un partit que té clar cap on vol anar i ara mateix som un transatlàntic que es dirigeix cap a l'alcaldia. En aquest sentit, el nou alcaldable no creu que formi part de cap rentat d'imatge de la llista socialista respecte a les darreres eleccions i ha lloat la tasca feta pel seu antecessor i el seu equip. Nosaltres estem molt, molt orgullosos del PEP, estem molt orgullosos de totes les companyes i companyes que han modificat aquesta ciutat, des de l'alcalde Requesens, l'alcalde Ballesteros i molts altres regidors i regidores que han passat, no?, durant aquests anys de govern del PSC a Tarragona, ni molt menys. Simplement és, bueno, és normal que la gent vagi canviant, si no, doncs encara estaria la mateixa persona que fa 40 anys. No? Ara Viñuales es posa el repte d'explicar a la ciutat mitjançant un procés de participació ciutadana el seu programa amb la capitalitat de Tarragona i l'aprofitament de les seves oportunitats com a tema principal. De cara a la llista que l'acompanyarà, diu que encara és aviat per confirmar noms, però ha deixat clar que Álvarez i Ramos seran dos dels puntals més destacats. I un altre exlíder de Ciutadans, en aquest cas de Vilaseca, Joan Anton Ramírez, encapçalarà la llista del Partit dels Socialistes en coalició amb la plataforma Vilaseca Som Tots a les properes eleccions municipals. L'assemblea local del PSC ha donat el vistiplau a la seva candidatura. Ramírez es presenta com l'única alternativa real, diu, a l'actual govern de Pere Segura. Reivindica que alabava el treball fet pels membres de la seva plataforma i destaca la importància estratègica del paraigua del Partit dels Socialistes com a partit de poder a altres administracions. Tenim la llibertat de poder prendre decisions en àmbit municipal, que això és bàsic per poder engegar un projecte municipal. És molt important que el teu partit te recolzi i et deixi fer el teu projecte propi. I després hi ha un tema que és important i bàsic. El PSC és el complement perfecte, perquè és l'eina o és el partit que té capacitat de govern, que té experiència i que té les portes per poder trucar a la porta de Barcelona i poder trucar a la porta de Madrid. El sector turístic escalfa motors de cara a una temporada que promet ser molt bona. Les colònies escolars, ho hem vist, són un clar símptoma de les ganes de sortir. No es gosa dir que es podrien assolir les xifres del 2019 perquè van ser de rècord, però tot fa preveure que podríem anar cap aquí. Les reserves ho avalen i la reactivació dels touroperadors i la conseqüent tornada del mercat britànic seran un dels elements clau. Després d'una caiguda de les pernoctacions del 75 i el 50% el 2020 i el 2021 respectivament, es preveu que la costa daurada recuperi la bona dinàmica dels anys prepandèmics. El sector calcula que assolir-ne un 10% menys que les del 2019 seria una dada molt positiva. Tot i això, no es descarta superar-lo en vista de les bones sensacions entre els hostalers. És molt difícil superar el 18, el 19, van ser anys molt bons turísticament, per això també ens va deixar, diguem-ne, un raconet per poder aguantar aquests anys després del 20 i el 21. Nosaltres la fita és acostar-nos al 19. Si aconseguíssim arribar o superar el 2019 ja seria espectacular. Les xifres d'ocupació de la Setmana Santa ja van confirmar aquesta tendència, quedant-se lleugerament per sota del 2019. Des de llavors, el mes de maig ha estat més irregular, ja que només han arribat de moment visitants britànics, irlandesos, alemanys i neerlandesos. S'espera que l'activitat dels agents turístics s'homogeneïtzi quan vinguin els francesos i els d'interior a partir del juny. El sector espera fidelitzar part d'aquells qui han descobert destinacions de proximitat, com la Costa Daurada, arran de la Covid. Un dels altres efectes de la pandèmia pot tenir a veure amb l'allargament de la temporada. La pandèmia el que pot arribar a ajudar és a allargar una mica més la temporada. Per què? Bé, perquè si tu vols anar a un lloc i a l'agost no trobes lloc, o al juliol no trobes lloc, ho intentes al setembre, ho intentes a l'octubre, ho intentes al maig, ho intentes al juny perquè tens ganes d'anar-hi. La guerra d'Ucraïna serà una altra variable a tenir en compte. Es calcula que un 7% de les pernoctacions a la Costa Daurada les generava el públic rus i ucraïnès. El sector no mostra preocupació en aquest sentit, ja que es considera que la bona demanda per part d'altres mercats pot omplir el buit.
El que és habitual, canalla a les cases de colònies un dia qualsevol del mes de maig, no ha estat tan comú els dos darrers anys. Els alts i baixos de la situació sanitària van impedir donar continuïtat a l'activitat. Enguany, però, la realitat és una altra. Sí, ara mateix estem en plena normalitat. Estem fent colònies escolars com les fèiem el 2019, amb l'única diferència que hi ha molts més nens i moltes més escoles que han volgut venir. Per exemple, les quatre instal·lacions d'English Summer al Camp de Tarragona gaudeixen de plena ocupació. Fins al juny esperen uns 20.000 nens. Això representa un increment aproximadament d'un 12% respecte al 2019 en època de colònies escolars. Pel que fa a la previsió d'estiu, l'any passat vam fer un molt bon estiu, tot i les restriccions que teníem i els canvis que vam haver de fer al nostre programa. Aquest estiu la previsió que tenim ara mateix també està al voltant d'un 15-16% per sobre. Altres establiments de la Costa Daurada també s'omplen aquests dies gràcies als viatges de final de curs. Hi havia ganes de recuperar els espais d'oci. Hem estat aquí 4 dies, vam fer 2 dies Port Aventura i Ferrari Land, i avui fem paintball, a la tarda fem una gincama pel passeig marítim i càmping. Els alberts de la Generalitat al Camp de Tarragona situaran a nivells prepandèmics. Preveuen unes 20.000 pernoctacions de colònies durant l'estiu. La majoria de places ofertes a Coma-ruga, l'Espluga de Francolí i Altafulla ja estan cobertes. Aproximar-se a les xifres anteriors a la pandèmia és senyal d'una bona salut, en el sentit literal de la paraula, però també ganes de la societat de retornar a les activitats i a les formes de lleure anteriors a la pandèmia. Les estades als albergs es combinen amb activitats educatives molt diverses. A l'Espluga, per exemple, aquest estiu hi haurà colònies de ràdio, astronomia, música, dansa o escacs. I a això també s'hi han de sumar les vacances en família i les estades d'associacions. Doncs aquests nens ja saben quan hauran de tornar a classe després de les vacances d'estiu, perquè el Diari Oficial de la Generalitat ja ha publicat el calendari que confirma la novetat més important, que és que el curs començarà abans. Aquí ho veuen, ho farà el 5 de setembre per als alumnes d'infantil i primària i el dia 7 per als alumnes d'ESO, batxillerat i formació professional. Les escoles Bressol començaran el dia 12 de setembre. Les vacances de Nadal seran del 22 de desembre al 8 de gener, les de Setmana Santa del 3 al 10 d'abril i pel que fa a l'estiu, el curs acaba el 22 de juny a infantil i primària, mentre que els alumnes d'ESO i batxillerat finalitzaran el dia 20 de juny. El calendari va sortir publicat dijous després d'una nova aturada del professorat en contra, entre d'altres, d'aquest canvi. Dimarts van tallar la rotonda de les Gavarres per denunciar la falta de voluntat negociadora del Departament d'Educació. El seguiment de la vaga parcial va ser baix, entorn al 8% a Tarragona. Una 50ena de mestres i professors del Camp de Tarragona han tallat la rotonda de les Gavarres durant mitja hora amb motiu de la vaga parcial convocada arreu del territori pels sindicats. El fracàs de les negociacions amb el departament després de les aturades del mes de març ha donat peu a una nova onada de protestes per exigir la revisió de les retallades, l'aturada de l'avançament escolar, la retirada del nou currículum i la defensa de la immersió lingüística, entre d'altres. Allò realment transformador seria tenir una estabilitat en les lleis, que s'inverteixi el que s'ha d'invertir en educació, que recordem que això ho diu la mateixa LEC, i allò realment transformador seria tenir tots els recursos necessaris per fer una bona atenció a l'alumnat i també deixar de menystenir el personal educatiu del centre. La comunitat educativa es tornarà a manifestar dimecres de la setmana que ve, quan ja ha convocat un dia de vaga. El 2 de juny hi haurà una nova aturada parcial i el 9 un altre dia sencer. Els sindicats reconeixen que no és fàcil mantenir el seguiment dels mestres i professors, per això s'han volgut alternar les vagues completes amb les de poques hores. Venim de 5 dies de vaga, més un altre dia per la immersió lingüística, I per això no, hem intentat ara fer un canvi, fer aquestes vagues parcials, per veure si amb aquestes 2 hores, que de fet a primària seria una, doncs si adhereix més gent. De cara a les aturades de tota la jornada laboral, s'han convocat manifestacions unitàries a Barcelona. Pel que fa a la vaga parcial del 2 de juny, es duran a terme protestes descentralitzades com les d'aquest dimarts. El mercat de Torreforta podria obrir també a la tarda. És una possibilitat que no descarta l'empresa municipal de mercats per reactivar un equipament que celebra 40 anys i que en molts casos busca relleu generacional entre els paradistes.
Fa tot just una setmana que el Mohamed va obrir la seva parada al mercat de Torreforta. Ha treballat de pescador durant 20 anys a Cambrils i havia regentat una peixateria a Reus. Feia 2 anys que volia impulsar el seu negoci en aquest equipament municipal i ara ho ha aconseguit. Amb ell actualment són 8 les parades obertes, que contrasten amb les 5 que resten inoperatives. En molts casos, quan els seus paradistes s'han jubilat, no hi ha hagut relleu generacional. El hecho de que, claro, no falten paradas, o sea, no haya pan, por ejemplo, no haya verdura, no haya pescado, no falte alguna de las cosas, sí que hace que las personas no vengan y vayan a algún sitio donde de una tacada puedan hacer toda la compra. L'hora de tancament del mercat és a les 2 del migdia i alguns paradistes creuen que una bona opció per dinamitzar l'espai seria obrir també a la tarda. És una opció que Espimsa, l'empresa municipal de mercats, no descarta pas. Pero igual ahora voy a decir algo que igual esté en contra mía, pero igual el horario que tiene el mercado ahora, que es el que se usaba habitualmente, que era madrugar mucho, trabajar por la mañana hasta las 2 y eso, y luego por la tarde se cerraba, igual eso no se adapta a la situación actual y tendría que estar más horas abierto para que la gente joven pueda venir a comprar a diferentes horas y eso. Malgrat les incerteses que planteja el futur, els darrers projectes empresarials que s'han instal·lat al mercat, com el del Mohamed o el de la Roser i la seva família, funcionen satisfactòriament. Primera vez que he abierto aquí y estoy contento porque van viniendo gente poco a poco y va conociendo. Yo tengo que explicar lo que le gusta a la gente, a ver qué le gusta y traigo más productos y traigo pescado fresco, marisco. El mercat s'obre a les 8 i mitja, potser te venen los de primera hora, després tens un moment de parón i cap allà a les 11 o així te tornen a vindre la gent a comprar. Vull dir, és un continu. Aglomeració potser no n'hi hagi, però no pares d'anar despatxant. Els dimarts és un dia d'entre setmana normal, però la veritat no mos podem queixar. A fora també hi ha noves iniciatives empresarials a punt de veure la llum. Està previst que en les pròximes setmanes obrin les portes 2 nous negocis als locals exteriors del mercat, després d'aconseguir la màxima puntuació en el procediment públic de licitació de parades. Per una banda, la perruqueria ja existent ampliarà el seu espai i oferirà també serveis d'estètica en el seu local adjacent. I per altra, un nou espai de serveis d'atenció a la salut obrirà en un altre dels locals situats a l'exterior. L'Ajuntament de Montblanc ha endegat una nova campanya per ocupar les botigues buides del principal eix comercial de la vila. Des de la Unió de Botiguers celebren la iniciativa, tot i que creuen que també seria útil impulsar alguna mena de bonificacions per als nous emprenedors. La campanya té com a protagonistes històrics botiguers de Montblanc. Una 20ena de locals comercials buits de Montblanc tornaran a tenir vida per uns dies. L'Ajuntament, a través del programa Treballs en Barris, ha impulsat la campanya Històries d'Antes, Comerç Viu, amb l'objectiu de donar a conèixer els locals que es poden llogar per engegar un nou negoci. I les fotografies dels locals són precisament fotografies antigues d'històrics comerciants de Montblanc, com la Pilar i el Ramon. Tots dos s'han dedicat al comerç tota la vida i ara una fotografia antiga seva il·lustra la campanya a 2 dels locals buits. Creuen que és una bona iniciativa per incentivar el lloguer dels locals. S'ha de fer perquè s'està perdent i és molt difícil tornar-ho a refer perquè ja som uns altres temps, no ara, però bueno. Però aquí hi va haver molta vitalitat comercial, en aquest carrer sobretot, tot el carrer Major, la plaça, això. Les botigues ara això doncs, ha canviat molt. Pues me sembla que ha sigut un gran acert de que féssiu aquesta promoció, perquè hi ha gent que potser voldrien posar-se una botiga i no saben què, i si hi ha indicacions poden anar a trobar els propietaris i instal·lar-se. Em sembla a mi que és un gran acert i que ha de tindre èxit. Des de la Unió de Botiguers veuen amb bons ulls la iniciativa, però reclamen fer un pas més i donar ajudes per llogar aquests locals. Ara ja hauríem de buscar gent per omplir-los aquests locals, perquè clar, la gent a vegades no gosa i si hi haguessin uns avantatges des de l'Ajuntament, uns avantatges amb el lloguer, algun invent, no ho sé. Vull dir, així com vam fer un viver d'empreses per tirar els vins endavant, hauríem de fer un viver de botigues, vull dir, que la gent jove s'apunti. La campanya més vol interactuar amb la ciutadania i repartirà premis a aquells que identifiquin els comerciants que apareixen a les fotografies. A partir d'allà doncs, podrem trobar un codi QR i totes les persones que hi vulguin participar podran mirar aquest codi i podran veure, identificar qui és aquesta persona que hi haurà darrere el vidre de la imatge de la persona doncs, que hi ha a cada comerç i doncs, podrà endevinar doncs, qui era aquell comerciant.
A cada aparador s'hi pot trobar informació dels metres del local i el contacte. En la passada campanya, on els aparadors es van omplir amb el seguici festiu de Montblanc, es van llogar dos locals on ara hi ha dos nous negocis. La Fira del Vi de la DEO Tarragona es reformula per convertir-se en la Festa del Vi, que omplirà durant 15 dies diversos espais de la ciutat. L'exposició i tast a la plaça Corsini es redueix per donar espai a nombroses activitats que fins al 5 de juny oferiran la possibilitat de conèixer els vins cellers de la denominació de forma més exhaustiva. Tastos i maridatges dirigits, una ruta de vins per diversos bars i restaurants de la ciutat, música, cinema i el tradicional tast popular a la plaça Corsini, entre d'altres. Amb tota aquesta programació, la DEO Tarragona desembarca a la capital del seu territori productiu per a donar a conèixer la vintena de cellers que en formen part des de diferents vessants. La nova Festa del Vi, que organitza la denominació amb la col·laboració de l'Ajuntament de Tarragona, vol anar d'aquesta manera més enllà de la tradicional Fira del Vi, que tornarà a la ciutat, però amb un format reduït de tast popular a la tarda del 4 de juny. Serà un dels últims actes d'un esdeveniment que aposta per un programa que destaqui la qualitat dels vins del territori. I pensam que havíem d'anar més enllà, que havíem de portar el vi en diferents cultures, en diferents àmbits, en moments més atents, en moments més tranquils, on puguis sentir el vi més a prop, no? On entendre i posar els vins de la DEO Tarragona allà on mereixen, no? el nivell que mereixen. Al Museu del Port, les escales de la catedral o el balcó del Mediterrani seran alguns dels escenaris de la ciutat que acolliran alguna de les activitats, que ajudaran a omplir el farcit calendari d'actes que ofereix Tarragona cada cap de setmana i que es vol aprofitar per fer visible la tasca dels productors tarragonins. La DEO, que fa feina fa molt de temps, ara està en un moment d'esclat, està en un moment de visualització, està fent un salt endavant importantíssim en quant a orientació estratègica. I ens agrada moltíssim poder acompanyar-la en aquest viatge. I saben que estem al seu costat i que fem tot el possible. Les entrades i consumicions per als diferents actes i maridatges previstos ja es poden adquirir a la pàgina web festadelvideotarragona.cat. I el Museu de Valls amplia la col·lecció de peces del pintor vallenc Francesc Galofré i Oller amb la incorporació d'un nou quadre. La peça es va adquirir l'any passat i ha estat restaurada per David Silvestre, amb un treball que ha permès treure capes externes afegides a la pintura i descobrir l'oli original. Es tracta del retrat d'un àrab i es pot datar a finals del segle XIX. La peça s'exposarà en la mostra dedicada al pintor que el Museu de Valls està preparant per recordar la seva figura en el 80è aniversari de la seva mort. I al Museu Comarcal de la Conca de Barberà s'hi pot veure des d'aquesta setmana aquesta Mare de Déu del Mestre del Tallat. D'aquest artista, que va treballar a la Conca de Barberà a finals del segle XV i principis del XVI, no se'n coneix el nom, però sí diverses obres repartides per la comarca. Se li atribueixen obres a Poblet, Solivella, al Santuari del Tallat o a Savallà del Comtat, entre d'altres repartides per tot Catalunya. De pedra sorrenca i de 200 quilos formava part d'una col·lecció privada del Camp de Tarragona i en sortir a subhasta la van adquirir l'Ajuntament de Montblanc i el Consell Comarcal. Ha tingut un cost de 8.000 euros. Creada amb una proveta, és a dir, tot bastant recreant aquelles feines que feien antigament els historiadors de l'art, de crear una personalitat artística per agrupar un seguit d'obres. I per què li diem del Tallat i no de Solivella, de Savallà o de Poblet? Perquè el Tallat és on té la major producció artística. I de seguida repassarem altres notícies destacades de l'actualitat d'aquesta setmana. I avui ens endinsarem en el món de Tàrraco Viva. Assistirem a la segona edició dels Ludi Constantinensis, que s'han celebrat al conjunt monumental de Sencelles, amb uns 150 alumnes de secundària de la demarcació de Tarragona. Descobrirem també els detalls de la nova imatge gràfica del Sant Joan de Valls d'enguany. Se celebrarà del 20 al 25 de juny i aquesta setmana s'ha donat a conèixer també el cartell. El veurem. I recuperarem unes imatges úniques. Per segona vegada a la història, gran part del seguici festiu de Tarragona ha sortit de la ciutat. Va ser el passat cap de setmana quan va recórrer els carrers de Constantí per commemorar els 700 anys de l'arribada del braç de Santa Tecla.
Aquest cap de setmana es viu el gruix dels actes del Festival de Recreació Històrica Tarracovia, un festival que també té en compte els escolars. En aquest sentit, uns 150 joves de la demarcació i una trentena de mestres de diferents centres educatius han participat en la segona edició dels Ludi Constantinenses. La trobada s'ha celebrat al conjunt monumental de Sencelles, a Constantí, i ha servit per aprendre tota mena de curiositats sobre l'antiga societat romana. El conjunt monumental de Sencelles ha servit d'escenari de la segona edició dels Ludi Constantinenses, dels Jocs Constantinencs en llatí. Hi han participat uns 150 joves de 9 centres educatius de la demarcació, tots ells acompanyats per una trentena de professors de cultura clàssica. Han pogut aprendre tota mena d'aspectes sobre la vida i la cultura grecorromana, tot endinsant-se en ella. Vam dir, ostres, a Empúries es fa una trobada d'alumnes sobre qüestions clàssiques. A la part de Lleida també, Barcelona també i Tarragona. Llavors vam dir, doncs vinga, fem alguna cosa amb els alumnes de quart dels diversos instituts i que tot consisteixi en proves que estiguin relacionades amb el món clàssic, que s'hagin de barrejar entre ells, i és una manera també veure que, home, el llatí no està tan menys valorat perquè veuen altres companys que també han triat aquesta optativa de quart. Els grups s'han repartit en 5 zones de joc i aprenentatge, mentre que en un racó podien aprendre curiositats sobre la vida quotidiana en l'antiga Roma. A l'exterior del monument, els alumnes competien en proves físiques ja documentades a inicis del primer mil·lenni. En un altre espai, els participants han agafat papir, tinta i canya per aprendre a escriure el seu nom amb diferents tipografies de lletra. Enguany, per primera vegada, aquesta proposta s'ha inclòs dins del programa d'actes del Festival Tarracoviva. Jo crec que aquestes iniciatives són 100% Festival Tarracoviva, és a dir, la idea de provocar l'interès de la gent jove cap al passat clàssic, cap al passat de la seva ciutat i del seu món, no? Per tant, ja li he dit a la Mercè i als professors de l'ICE, compteu amb el festival, si necessiteu ajuda la tindreu, i això s'ha d'ampliar i jo crec que anirà molt a més. Els primers Ludi Constantinenses es van celebrar el curs 2018-2019 sota la iniciativa del grup de treball de clàssiques de l'Institut de Ciències de l'Educació de la URB. Després de 2 anys d'aturada per la pandèmia, s'ha pogut celebrar la segona edició amb una tercera entrega pel pròxim curs gairebé assegurada. Recreació Històrica Tarracoviva i també els Pallaresos, on se celebrarà la segona edició de les Jornades Modernistes del Camp de Tarragona el pròxim novembre. I ja s'ha donat a conèixer el cartell promocional que anticipa que la Casa Andreu tindrà un pes important. La segona edició de les Jornades Modernistes i Jujulianes impulsades als Pallaresos posaran en valor al mes de novembre la Casa Andreu, reformada pel mestre Jujol l'any 1920. A mig any de la celebració, el municipi del Tarragonès ja promociona la imatge gràfica de les Jornades de Recreació Històrica assenades l'any passat. En ella hi té un pes específic aquest edifici del municipi i l'any de la seva reforma, que serà el pal de paller de les jornades. Un any de canvis, sí, realment és un any de canvis. L'any 20 entra, se tanca pràcticament el que podríem dir el modernisme i comença l'art déco, ja és un any de transició. Però per nosaltres, pel poble, també és molt significatiu, perquè és quan Jujol comença les obres de consolidació en el seu propi estil de Casa Andreu. Per això, enguany, el pòster va dedicat a Casa Andreu. Els pallaresos confia poder repetir l'èxit de la primera edició, que va portar al municipi més de 6.000 visitants. Més de 200 persones van participar de les recreacions històriques i 41 estants es van repartir pels carrers de la localitat. Els organitzadors volen créixer i ja han anunciat que s'ampliarà amb més carrers l'espai expositiu dels 3 mercats que s'hi realitzaran, el d'antiquaris, el modernista i el d'entitats. Enguany ampliem carrers, ampliem zona, per tant ampliarem estants, ampliarem recreadors, evidentment. La segona edició de les Jornades Modernistes dels Pallaresos es celebraran els dies 4, 5 i 6 de novembre. Abans també es preveu realitzar tallers i conferències vinculades a l'esdeveniment. El Dixieland, el Festival de Jazz de Tarragona, feia el seu últim ball el passat cap de setmana. Acaba, doncs, una edició que ha recuperat els concerts multitudinaris al carrer i que s'ha celebrat en plena normalitat, aplegant a centenars de persones amb balls, vermuts i classes dirigides. Durant 15 dies, una trentena d'activitats han apropat aquest gènere musical a la ciutadania. Des de la Regidoria de Cultura valoren molt positivament el gran èxit de participació. Es
Estem molt contentes i satisfetes, primer perquè és el primer Dixi en plena normalitat, a part amb molta resposta ciutadana, es nota que la gent tenim ganes de carrer, tenim ganes d'actes i per tant hi ha hagut una resposta notable, amb molt d'èxit de participació de totes les activitats, sobretot les de carrer, però també les classes que hi ha hagut. Queda aproximadament un mes i Valls ja escalfa motors per una nova festa major. Es farà del dilluns 20 de juny al dissabte dia 25. Encara es treballa en la programació dels actes, però de moment ja s'ha presentat. Aquí ho veuen, el cartell anunciador i la seva imatge gràfica. L'ha dissenyat Marina Barberà i representa espais emblemàtics on es viu la festa major. També hi tenen protagonisme tots els elements que formen part del seguici festiu de la ciutat, incloent les noves incorporacions d'enguany com el Ball de Cavallets o el de Pastorets. Vol representar una espai festiu comú per a tots els vallencs i vallenques coincidint amb el retorn de la festa sense restriccions. Ara mira un moment cap aquí. I l'Espluga de Francubí estrenarà el proper 4 de juny un nou festival musical i reivindicatiu. Portarà per títol No callarem, un nom que s'ha utilitzat els darrers anys amb actes puntuals en resposta a la repressió i les sancions contra activistes independentistes. Els joves donen ara un pas més per convertir les trobades reivindicatives en un festival que se celebrarà al Parc del Freginal. L'entrada serà gratuïta i actuaran diversos grups d'estils diferents. Ho hem vist, festa grossa a Constantí, el municipi que va custodiar la relíquia de Santa Tecla abans que entrés a la ciutat ara fa 700 anys. Els elements del seguici tarragoní i la mateixa relíquia s'hi van desplaçar en senyal d'agraïment i de record. És la primera sortida del seguici de Tarragona fora de la ciutat des del 1998. Ho fa per una ocasió ben especial, participant en la processó commemorativa del trasllat del braç de Santa Tecla d'ara fa 700 anys. Coincidint amb l'aniversari d'aquesta efemèride, Constantí va reviure la processó pels carrers que van formar part del recorregut d'ara fa 7 segles. El seguici popular del municipi i una part del de Tarragona, amb el Ball de l'Àliga, el Drac de Sant Roc o els Gegants Vells, entre altres, van omplir els carrers de Constantí. És la primera actuació itinerant del seguici tarragoní des del 2019. Tot plegat, una celebració que vol retre homenatge a Constantí per haver custodiat el braç de Santa Tecla al castell. Donem protagonisme a Constantí pel pes que va tenir en aquella història. I aleshores el que hem fet ha sigut juntar una part significativa, més representativa de la ciutat, del seguici de Tarragona, amb el seguici de Constantí. El que fa és reconèixer el paper de Constantí en tot aquest procés de l'arribada del braç. La celebració va comptar amb l'anada ofici a la plaça de l'Església, presidida per l'arquebisbe de Tarragona i les autoritats dels dos municipis. El protagonista en tot moment va ser el braç de la patrona. La processó va fer parada a la plaça del Castell, des d'on històricament va sortir la relíquia, per inaugurar la placa commemorativa en record d'aquest fet. Des de Constantí valoren molt positivament aquesta commemoració. Hi ha hagut molta gent de constantinencs i també tarragonins que han vingut a gaudir d'aquest seguici de commemoració dels 700 anys del trasllat del braç de Santa Tecla, i molt bé, la veritat que un orgull formar ser alcalde d'aquest poble, de Constantí, del nostre poble. La processó va continuar i va passar de manera excepcional per alguns dels carrers del nucli antic de Constantí. El braç va descansar al centre parroquial de la vila mentre que el seguici ballava la tanda de lluïments finals. I ens acomiadem avui amb més festa popular, en aquest cas des de Montblanc i les seves festes de Sant Maties, unes festes que ens deixen una imatge històrica, la de la primera dona que surt a plaça amb el Ball de Bastons. La informació continua al nostre web, atac12.tv, ja dilluns, a la primera edició del Notícies 12 a les 2 del migdia. Gràcies per la confiança i feliç cap de setmana. Adéu-siau.